Que guai. Tinc una convidada meravellosa, que a més és un luxe que la tinguem aquí, perquè no té l'acostum gaire sovint d'anar a entrevistes. I jo li vaig dir, soc una lianta, i l'hem liat una mica, però per carinyo ha vingut, que és la Tere Soler, que és també coneguda, entre cometes, per ser la dona del president del Nàstic de Tarragona, del Josep Maria Andreu. ¿Os parece bien o no, Mafaldas? Sou poc futboleres, vosaltres? Nada. Sí. Sí, mig, no? Doncs si em permeteu, la vaig a presentar. Tere, com estàs? Molt bé. Sí? Bueno, amb expectatives, a veure com anirà tot això. Bueno, bona tarda a tothom, també. Doncs jo estic molt contenta. Jo amb la Tere tenia una especial il·lusió, perquè és veritat que, bueno, una és del Nàstic de molts anys, i quan no només coneix el president i un dia coincideix, com jo, amb la Tere, i dius, quina dona més guai, no? Ara entenc per què el Presi doncs, té aquest punt de felicitat i d'humor i de moltes coses, perquè repeteixo, quan aquella dita, no? Detrás d'un gran home hi ha una gran mujer, i jo crec que és així. No sé si és el cas, la veritat, sincerament, però bueno. Bueno, com portes, com li preguntava la Federica, com portes això de, bueno, d'alguna manera també, no? Que ara la societat moltes vegades ser la dona de Josep Maria Andreu. Bueno, la veritat és que de forma molt natural, perquè jo tampoc vaig fent... bueno, tampoc vaig dient por ahí que soc la dona del Josep Maria. O sigui, tant, bueno, per suport a naturalitat, vull dir, la gent que em coneix, evidentment que ho sap, però tampoc és una cosa que jo escampi ni em faci bandera. Per tant, amb molta naturalitat i bé, la veritat és que bé. Tu ets futbolera o sí, un sí dels anys per una mica aquesta no, sí, emoció? Sí, ho he sigut molt i el futbol m'ha agradat molt sempre i tal. El que passa que la veritat és que ho he avorrit una miqueta perquè hem patit molt. I quan pateixes molt amb una cosa, doncs la veritat és que no és tan agradable com... A veure si me'l miro, el futbol, però així com abans, per exemple, quan estàvem a casa i el José posava el futbol, jo també el veia amb ell i, bueno, i amb els nens i amb tots. Sí. Ara, francament, el veia un ratet, però ja no tant com abans. Perquè, perquè ja et dic, ha sigut una cosa que ens ha fet patir molt i, bé, i això... Bé, aquest any és un any... Jo suposo, imagino, evidentment, quan altres anem al Nàstic i veiem el Presi i el Nàstic va malament, la cara del Presi és una... o de la Junta Directiva, totalment. Sobretot de l'Andreu, pobre, que és una persona que jo, la seva sang sí que és gran, directament. Totalment. Però totalment. Quan guanyem també notes que et fa un hola, Sílvia, dius, les coses van bé. Sí, suposo que sí. Això a casa home, se nota, no? Però moltíssim, però de sempre. Sí. És que tot canvia, vull dir, doncs, ell mateix va ser una tarda fantàstica, relaxant, vam dinar super a gust, és que clar, és que tot canvia. Ja, tot Tere, canvia. Has conegut gent guai gràcies al futbol, també? Sí, la veritat és que sí, això és veritat que he tingut oportunitat de conèixer gent interessant, la veritat. Bé, la Tere, hem de dir que, doncs, a part d'aquest món que ja coneixem, que és ser la dona del Josep Maria Andreu, mare de tres fills, l'Ani, el José i el Tono, que també sempre... Ho has dit al revés, comença Tono, Ani, José... Ah, per ordre, bueno, això. Doncs, el Tono és el gran. Bueno, això, és mare d'una família, ha hagut de criar les tres criatures, dona del president, però la Tere, a més, és professora, en aquest cas a Tarragona, de l'Escola Sant Pau. I, a més, té un munt de hobbies, però un munt, que jo no sé si té temps per fer-los tots, perquè des de caminar, des d'escoltar música, des de la platja, fer el Camino de Santiago, llegir, escriure, mollon de coses. Sí, és que sóc una persona activa, la veritat. Sí. Potser sóc hiperactiva. Sí. Però... I quin seria el top 3 de hobbies que t'agraden? Com ho ordenem, això? Home, el top 3 costa, decidim per un, dos, tres, la veritat, però m'encanta, per exemple, anar amb bici amb la meva germana Bessona, amb la Marina. Sí. Això és una cosa que disfrutem molt perquè, bueno, tenim molta sintonia i, clar, doncs, parlem molt. És que a vegades és més l'excusa per trobar-nos i per parlar, quasi, que per fer esport. Però, bueno, ens encanta també anar a banyar a la platja i nadar. Però després de sols també les faim amigues, eh? O sigui, que pot ser, o sigui, la Marina també ve, però pot ser amigues també. I després també llegir. M'agrada moltíssim. Potser aquestes serien les tres coses que més m'agraden. I has pogut combinar-ho perquè, clar, un president de futbol ha de marxar molts caps de setmana fora per temes de presidència, de tal. I, clar, quan els crios no són tan grans o quan tens coses de la casa, tu dius, mira, aquí us quedeu tots un dia, jo me'n vaig a caminar, jo me'n vaig... Tu també mires per tu. La veritat és que sí, intento organitzar-me. Molt bé. Sí, la veritat és que sí. És per que exemple, si no... el Camino de Santiago, que és una cosa que fem un grup d'amigues, bueno, pues no veiem ningú de la família, anem un grup d'amigues i la veritat és que també ho disfruto moltíssim. Sí. I si anem a dinar amb amigues, que també vaig a dinar amb amigues a vegades. Sí.
És que al final jo també dic, no, que la família te la pots estimar molt, però per estar 4 dies sense ella tampoc passa res. No passa res, sap greu, sap greu. Pensa, alguna vegada, quan eren els més petits i havia marxat, perquè t'havia anat potser a esquiar una setmana o alguna cosa d'aquestes, me sabia molt de greu deixar-los. O sigui, el moment de marxar, després m'ho passava molt bé i quasi que me n'oblidava quasi d'ells, no? Però sí, la veritat és que el moment de deixar-los em sabia com a greu. Però bueno, ara ja són més grans, evidentment, amb total llibertat i amb total... sense cap problema, eh? Jo i el José li... m'anima sempre. El José, sí, clar. El José, meu marit, sempre t'he dit tant, fes, molt o sigui bé. Que... Uh-huh. Estem al 8è, que és aquest dia que hem de reivindicar tantes coses. A tu, Tere, què t'agradaria que aconseguíssim les dones canviar a partir d'ara? És que a mi, Sílvia, ja no m'agrada el dia de la dona. Ja. O sigui, a mi el que m'agradaria és el dia de l'ésser humà o el dia de la persona, ja, perquè crec que tots hem de treballar conjuntament perquè les coses vagin millor. Mm-hmm. Perquè hi hagi justícia, perquè hi hagi pau, perquè hi hagi llibertat, perquè hi hagi benestar per tothom. Penso que és una cosa de tots i no solament de la dona, francament. Sí, sí. Per tant, a mi aquests estereotips de dones, homes, el dia de tal, vale, ho respecto, estan bé, donen visibilitat, però no és precisament el que crec que s'ha de fer. Més val treballar. Mm-hmm. Suposo que si tu que amb els anys, evidentment, un nota que les coses van a millor, no? I que la dona sí, i tant, pot opinar, pot parlar i podem fer moltes més coses. I tant. No? Les dones, jo penso que de veritat, no és perquè, però jo penso que tenen un paper importantíssim, però en tot, eh? Mm-hmm. En tot. No hi ha cap àmbit en el que no tinguin un partit importantíssim. I elles són les grans transmissores de moltíssimes coses. Eh? Uh-huh. Tu ets professora, com jo deia, sí, en temps de pandèmia. També la que us ha tocat, eh? Mascaretes, ventilacions... Sí, tela, sí, eh? Sí, la veritat és que sí. La veritat és que és una mica incòmode, però bueno, al final t'adaptes i bueno, quan veus que és un bé per tothom, pues ho fas i ja està. Uh-huh. Però sí que és veritat que és una mica... t'acansa, això, vull dir, al final... perds la veu, jo a vegades ni em sento, saps? Allò, clar, quan no la portes i dius calleu, per exemple, no? És molt més fàcil que amb això, la veritat, però bueno, t'adaptes i a més tots els alumnes la porten i són bastant conscients, sí, ja et dic, alguna vegada has de mirar amb algú, no? Vinga, puja la mascareta, però si no, la veritat és que... És veritat tothom... que al final jo crec que els nens i nenes, no, ho tenen com a més assimilat i més assumit, que no per molts adults total, que veus que fem trampes, no? Sí. Pobrets, no? Haurien de ser els més irresponsables per edat i en canvi són els que millor actuen, sí, no? No, sí que és veritat, eh? Sí, sí. El que passa que sí que tenen tendència, com a joves que són, bueno, pues, ajuntar-se més, clar, a vegades a dir distància social, però bueno, és quasi inevitable, vull dir. Ja. Però bueno, el col·le té mesures molt bones i tothom dintre de lo possible intenta complir-les i jo crec que les compleixen. De fet, tenim pocs casos al col·le, o sigui que els col·les, els dos col·les que estic. Uh-huh. Parlàvem dels hobbies amb la Tere i ella deia que és una amant del Camino de Santiago. Sí. De fet, ha anat 4 vegades, 4 trams diferents. Per què t'agrada el Camino? Què té d'especial? Perquè té molt d'atractiu, la veritat, perquè combina de tot. Combina esport, caminar, que m'encanta també, m'agrada moltíssim. En el meu cas, relació amb amigues, que parles de mil coses. L'atractiu, per exemple, de bueno, pues estàs tot el dia com a lliure, no? I com a independent, no has de fer dinars, no has de pensar què faig per dinar, què faig per sopar, no has de... O sigui, són uns dies exclusivament per tu. I la veritat és que els disfruto moltíssim. Que bé. Molt. Que I bé. És una cosa que ens encanta fer i cada any procurem fer-la. O sigui, ja, ara ja entra dintre de la nostra rutina i esperem que aquest any també la puguem fer. Eh? I sempre aneu les mateixes amigues. Sempre aneu les mateixes. Hi ha un grup ja fet del Camino de Santiago. El grup de WhatsApp, sí, Camino de Santiago. Exacte. Sí. Tal qual. No. I a més, per exemple, jo què sé, sempre anem, som 6, eh? Però per exemple, l'any passat no van venir 2. Però doncs no passa res. Sí. Posem 4 i sí, potser 6... Però normalment anem totes, eh? I és fantàstic. Riem molt, ens ho passem molt bé, molt bé. A més, aquella sensació, tu ja ho saps, Sílvia, si l'has fet, quan arribes al vespre, no cansat, aquell sopar tan tranquil i després... És molt agradable. Té un encant especial. Hi ha algun racó dels que has fet que t'agradi especialment? Algun punt d'algun poblet que dius, ostres, el tens més present a dia d'avui, Tere? M'ha agradat molt Roncesvalles, m'ha agradat molt... és que hi ha molts llocs, eh? Molts llocs... Finisterre també va impressionant quan arribes, no, al mar i veus el final i, bueno, sí, i tota la història, no? Santiago també trobo preciós, potser una mica massa comercialitzat, però bueno, la veritat és que són tants llocs que bueno, tinc un munt de fotos i ara mateix... Però sí, Roncesvalles és un lloc que m'agrada moltíssim. No sé si és perquè és el lloc com a emblemàtic, no? De que
que comença el camí, no? Sí, sí, sí. És l'inici de tot, bueno, no? Bueno, Sant Jean-Pied de Pau, però bueno, sí, que el Roncesvalles és el següent, no? I, uh-huh, i bueno, aquell m'ha agradat molt. I bueno, i el d'Irun és preciós, eh? També. Bueno, és que de veritat que no sabria dir quin t'aconsello, ja, perquè tots són preciosos. Tots. L'altre dia, quan parlava amb la Tere, jo li preguntava també quina música li agradava i ella em deia, no tinc tan favorit determinat, però hi ha algunes cançons que m'agraden. Sí. I una de les que em vas dir és una que canta Sergio Dalma. Sí. I com que la Paula és cantant, toca la guitarra, és una artista, jo li vaig dir, home, Paula, preparem un trosset de la cançó, bé, ella, prepara ella, i cantaré perquè la Tere l'escolta en directe. I la Paula, que és un amor de persona, doncs així ho ha fet. Sí, però jo no cantaré com no, la Chloe. No, ja perquè la Chloe ja... Jo, a partir d'ara, calladeta, també. Que ens cantarà la Paula, que ho fa molt bé. Preparada, no?, la cançó. Jo, bueno, sí, sí, sempre. Sí? No sé com sortirà, perquè... Bueno, segur si hi ha bon cor i bona intenció, però... ja tot vale. Sí, a mi tot em surt bé. Seguríssim que sí. Clar que sí, com ha de home, ser. Home, abans heu cantat superbé les dues, sí, o sigui que... Bueno, venga. Vinga, a veure. Quan estic trist i els ànims tinc per terra, quan no he previst que el cor em tracti així, jo vull sentir la força que tu em dones i que estem junts fins que arribi la nit. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creuar l'oceà. Sóc tan fort quan dintre meu et sento. Em dones força per sempre et vull amb mi. És una cançó que va cantar Sergio Dalma per la Marató, sí, i que a tu t'agrada especialment, molt, no? M'agrada moltíssim. Sí, per dir, què? Què té? La lletra és preciosa. Sí, la lletra és preciosa, vull dir... A més, és aquells himnes que quan, sí, estàs una mica fluix... I t'inspira i penses, no?, en algú, no sé, és, sí, és molt bonic. Que guai. Escolta, tens encara somnis per... Mira les Mafalda, i què penses això? O sigui, menys mal que porten mascareta, que el dia que els hi traguem, vamos, es tornaran totalment boges. Encara tens somnis per complir? Coses que tardaria fer? Mira, a mi, el que m'agradaria més és que els meus fills fossin superfeliços. Sí. Bueno, sóc àvia, tinc una neta preciosa. Ai! I la veritat és que me declaro absolutament enamorada d'ella. Sí. Pues, també m'agradaria, pues, que tot anés bé, vull dir que... Que el José i jo puguem estar molts anys junts, que estigui bé ell, de salut i de tot. O sigui que, de veritat que, com a somnis així, no tinc res especial. Uh-huh. I crec que ja m'ha passat una mica allò quan, no?, quan ets molt jove, que viatjar, i tot, que també m'agrada, eh? I, sí, i també m'encanta viatjar, eh? Però ara el que vull és felicitat per la meva família, okay, pels meus fills, també per la família més àmplia, eh? També per la meva família de sang, per la meva família, sí, política, perquè, bueno, perquè formen part del nostre àmbit i si ells estan bé, també estem nosaltres. Exacte. Però especialment pels meus fills i el meu marit i, bueno, i tots, que estiguem bé i que hi hagi salut i que estiguem... I més amb aquests temps, no? Exacte. Valores... La salut ara, a dia d'avui, sí, és el sí, bé més preciat, sí, no? Ara és el que valores més. Tinc una cosa aquí que algú m'ha dit de tu i te la vull llegir. Destacaria tu, Tere, que és una persona amb la que pots comptar pel que faci falta, que fa la vida molt fàcil als demés, és una dona sincera, humil, exemple de superació i constància. Sempre amb voluntat d'ajudar els demés, sense demanar res a canvi, que sap escoltar i que desprèn sempre alegria i felicitat. M'estic emocionant, però ja t'ho dic. Doncs això m'ho ha dit el teu fill, José, que quan li he dit què diries de la teva mare, i diu, a part que és la millor mare del món, doncs, m'ha dit això. I diu, està bé, dic, bueno, si jo m'he emocionat, imagina't ella. La veritat és que sí, que m'emociona, de veritat. La veritat és que dono gràcies a Déu perquè tinc tres fills fantàstics, que han tingut la seva adolescència i han passat de tonda, però vull dir, home, que, clar, que tinc, sí, tres fills fantàstics. Sí, sí, sí. I a més, el José també dedicat al món del futbol, que ja si no et dona disgustos a Josep Maria, pare, exacte, a sobre dius, ara l'hijo també del nàstic, no? Vinga, sí, sí, doble, dos per un, no? Sí, sí. Bueno, i el Tono, que no estava a la directiva, però... Pues sí, però viu, el Tono però... ho viu, sí, ja, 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 molt per intensament. Per això t'ha dit que el dia que hi ha mal humor a casa i venen a dinar tot, aquell dia...
ja... Oh, i l'Anny ets a fer el camí directament. I l'Anny i el meu gendre també. També. També, també, eh? O sigui, el Pere... M'imagino casa la Tere un diumenge de paella amb el nàstic ben perdut. Horrorós. No, en sèrio, de veritat. Horrorós, de veritat, eh? Allò de puedo desaparecer, no? Perquè, clar... I això que el José és una persona molt temperada, que tampoc manifesta molt les seves emocions, o sigui que és una persona que et fa sentir molt còmode en aquest sentit. No és el típic que arriba i comença... No. Però així tot, a vegades, potser més per això, no? Perquè potser a vegades un bon cop de puny seria més... Però la veritat és que sí. Ha de ser complicat. Sí. Tenim una petita gravació, a veure si la podem escoltar, companys, ho tenim preparat, ho podem llançar, a veure si des d'aquí l'escoltem i la Tere la pot escoltar? Per mi, la família és el més important que tinc, no? Jo sempre dic que sempre estan al costat meu, amb els moments bons, els moments no tan bons, i fem una pinya, no? Jo passo molts missatges al grup que tenim de família i sempre dic la família unida jamás serà vencida, no? I en aquest cas, per mi, la Tere és el màxim, no? Sempre m'ha donat suport incondicional amb totes les coses que he fet, tant com deia, no? Si surten bé com si no surten tan bé, no? I al seu costat és el millor que... Tindre al meu costat és el millor que m'ha passat sempre, no? Sempre li dic, quan li passo algun missatge, ets el millor que tinc, no? I aquesta és la pura realitat, no? I ho sento de tot cor i per mi és la millor. Sí, la veritat, en sèrio, no he vingut... M'estic emocionant, de veritat. Home, perquè li pressi un missatge. I a mi m'encanta perquè de primera es va dir que sí. I a més, quan un senyor president d'un club com el Nàstic fa una passa enrere amb el sentit de... Avui és el dia de les dones, no? I la meva dona és això, no? I la veritat és que jo, quan ho vaig sentir, em va... Poques vegades sents unes paraules tant des del cor, que no siguin parlant de futbol, vull dir, d'una persona com el Josep Maria Andreu, no? I jo crec que era bonic que tots l'escoltéssim, i sobretot tu. No, m'ha agradat moltíssim tot, que a vegades també és barallà, no et penses, home, eh? Home, ja m'imagino. Alguna cosa... Nosaltres, jo sempre dic que el Presi, clar, a mi és una persona molt agradable, molt dolça, però també penso... Debe tener sus puntos oscuros, que jo no vull conèixer, però clar, quan arriba amb aquella cara de pomes agres, ell que és alt, dius, ostres, Presi, hola, amb la mà, no? Vull dir que clar, això... Jo saps què passa? Que el José l'admiro. Sí. I això ja t'ho diu tot, vull dir, la veritat, és una persona... Bueno, jo també me l'estimo moltíssim, la veritat. Clar. Moltíssim. Que guai. Escolta, per acabar d'una forma una mica més poca solta, jo tinc 10 preguntes així una mica més sinvergüenzes, algunes que sí, algunes que no. Tu m'has de dir 3 números i jo te'n faig 3 preguntes. Vinga. Ui, mira, el meu número preferit és el 7. El 7. Vale. Què faries si un desconegut et fes un petó enmig del carrer? Home. Depèn del petó també, eh? I depèn del desconegut. I depèn del desconegut. Home, perquè si ve Brad Pitt... Perquè... Home, potser... Bueno, potser faig veure que no m'he dado cuenta, no? Clar, això... Home, li diria que està fent, que si potser ara seria més tolerant, potser estàs confós, no? Sí. Abans potser li hagués donat una patada. Ha passat alguna vegada, no? Bueno, alguna vegada, no un petó, però alguna vegada alguna coseta sí, però sí, bueno. Sí, però bueno. Sí, molt bé. Un altre número. Més jove, eh? Més jove, bueno. Un altre número, Tere, vinga. El... El número 9. Has fet alguna vegada un simpa? Marxar d'un lloc sense pagar? No, mai. Ni sense voler. Allò que dius, ja pago jo, i de cop dius... Que jo sí. La Sandra sí. Ella sí, clar. Ella és la més aposta, eh? Molt mal fet. Que jo sigui conscient, no. No. Que jo sigui conscient, no. Saps allò que passa? Que a vegades dius, ja pago jo, no, ja vaig jo. I no, de sobte el cambrer diu, jo crec que no, perquè si ho sapigués, si alguna vegada ha passat alguna cosa d'aquestes, per exemple, jo què sé, el mercat que veus que t'atenda, que t'han tornat de més, doncs torno, diu. Sí. Que... Bueno, ets una bona persona. Bueno, no és una persona. Penso que sí. Penso que m'agradaria que si fos jo la que estic a la tenda, m'agradaria que m'ho fessin. Ja. I, bueno, doncs bueno, ho intento. Bueno, és l'empatia cap a l'altra persona. Clar, és que vull dir... Vinga, una tercera pregunta. A veure. El 5. El número... Vinga, les Mafalda. El 5. Amb quin home o dona soparies que no fos el teu? Sí, dic la persona que amb la que soparia... Te sorprendràs, però superi en Jesús. Ostres! Ostres, ara sí que m'has descol·locat. És el personatge que més m'atrau tota la història. Jo els hi faig aquesta pregunta. Sí. Els hi dic, vinga, vosaltres escolliu. Si fóssiu periodistes, en quin personatge us agradaria? Ostres! Estar o parlar una estona o estar... I jo ho tinc claríssim, Jesús. M'encantaria. I el renyaries per alguna cosa, Tere? A Jesús? Sí. No. Perquè és la interpretació de les persones la que és errònia, no ell. Ell no, en absolut. De veritat, si tothom fos capaç de seguir
el que Jesús va predicar, que simplement és amor, el món seria totalment diferent. Ja. Totalment diferent. Ah, i l'amor, que tant ens oblidem d'ell moltes vegades, i no? L'essència del cristianisme. El que passa que, clar, què fa l'home? L'interpreta malament o els seus, bueno, interessos, però... Exacte. Jesús com a personatge, per mi, impressionant. Que curiós. M'encantaria. M'agrada la resposta perquè, evidentment, no me l'esperava, però és veritat que és un personatge que, a més, és interessant. Poder li dir, expliqui, que m'expliqués. Bueno, espero que algun dia, tingui l'oportunitat, eh? O sigui, el dia que em mori, espero... Ostres! Home, no ho podrem veure ni saber, això, però no. Vamos, si hi ha alguna manera de comunicar-ho... T'ho diré, Sílvia, t'ho diré. I sé aquestes notícies. T'ho diré. Exacte. Sí, digues. La Benítez parlava d'això. Bueno, té una saga de... No sé, realment, jo no els he llegit, eh? Però m'han explicat que parlava d'això, d'una conversació amb Jesús real, que diuen, que és real. Sí, i... hi ha altres també... Ostres, sí, és molt... Dixi Sants que han tingut alguna vegada relacions, o sí, sí. Sí. Però és molt interessant. Després ja t'ho dic, o li dic amb ella que t'ho dic. Vale, perfecte. Doncs Tere Soler Tomàs, que jo ja dic que era una persona que jo tenia moltes ganes de passar una estona, perquè és una tia que em cau molt bé, bàsicament. Sí, i dona la casualitat que és la dona del president, però si fos la dona del veí de baix, doncs també em cauria molt bé i també l'hauria convidat. I ara, quan vegi el pres, li diré que sàpigues que ets el marit de la Tere Soler, igual que la Federica, i que, bueno, que sou dones que... Hòstia, que teniu moltes ganes i coses a explicar i s'agraeix moltíssim, Tere. Sílvia, moltíssimes gràcies, de veritat. Eh? Me feia molt de respecte a Benítez, sí. Però la veritat és que m'ho has fet molt plaer. Si te'n vas contenta i t'ho has passat bé, sí. I arribes a casa dient, he estat a gust, a mi això ja em val moltíssim.